Necessitem que la població faci ús de les papereres, els contenidors de reciclatge i la recollida selectiva de mobles. Necessitem que les persones que tenen gossos siguin responsables i recullin sempre els excrements dels seus animals. Badia sempre neta i saludable. Necessitem que la ciutadania respecti els nostres parcs per poder jugar en un espai agradable. Necessitem que la gent faci un bon ús de les escaleres mecàniques i de l'ascensor públic. Ens agradaria una badia sense pintades. Badia ben cuidada i agradable. Ens agradaria poder caminar amb seguretat per les voreres i els passos de vianants. Badia segura i respectuosa amb la seva ciutadania. Necessitem que les persones fumadores respectin els llocs on estem els nens i les nenes. Ens agradaria no trobar borilles al nostre parc i a la nostra ciutat. Badia lliure de fum i de borilles. Necessitem que la població respecti el silenci a les nits. A les nits, Badia descansa. Una ciutat que respon a les necessitats